Com anem? Avui, ara mateix, plou i fa sol. Les bruixes es pentinen. Però això no em frena per sortir aquí al balcó, a reser del petit sostre que hi ha, per parlar justament d'aquesta planta que ens està decorant al balcó, que fa unes flors molt boniques, fan una olor suau i atrauen molts pol·linitzadors. I direu, quina planta és aquesta que decora el balcó? Doncs una col. I és que a vegades pensem, no vull posar flors al balcó, compraré aquella planta tan bonica d'aquell viver, que després la compres, la portes i s'acaba morint perquè no l'he cuidat bé, l'he regat massa. Clar, les plantes de viver, que ja venen molt maques, normalment estan una mica dopades, per dir-ho de manera senzilla. I el que vinc a proposar és de que podem decorar el balcó amb plantes molt boniques, però que siguin verdures. Mireu quines floretes. Pot haver-hi l'interès de dir, m'interessa saber com és la flor de l'enciam, la flor de la col, i ara us compartiré un truc que, de fet, és una manera d'accelerar o facilitar que hi surtin flors a diferents verdures, que, de fet, és un truc que facilita la feina, i és despreocupar-te'n. Amb moltes plantes, com aquesta col, per exemple, els enciams, totes aquestes, diria jo, que fan un bulb a fora, un bulb no, diguéssim, una forma col, si no es reguen prou, la planta sent que s'està morint i que ha d'acabar el seu cicle, llavors puja abans a flor. És el que m'ha passat amb aquesta col, doncs que no la vaig estar regant perquè vaig estar fora uns dies i ja ha pujat a flor, i dius, ostres, que bé que m'està decorant el balcó per no cuidar-la. És a dir, que a vegades podem jugar amb les plantes per aconseguir un o un altre objectiu. I vosaltres heu provat de decorar el balcó amb flors de verdures?